A tots, ha acabat un dia més, una jornada més de l'Eurocopa de l'any 2024, una altra jornada més dels vuitens de final, la segona. Ahir va començar els vuitens de final amb les eliminatòries d'Alemanya, Dinamarca, Itàlia, Suïssa. Avui li tocava a Anglaterra jugar contra Eslovàquia el partit de les 6 i a Espanya jugar contra Geòrgia el partit de les 9. Anglaterra s'ha classificat agonitzant, tot el que fa Anglaterra aquesta Eurocopa és agònic, i ha guanyat 2-1 al final a la pròrroga a Eslovàquia i ha empatat al minut 95 amb gol de Bellingham, de xilena, tot el que sigui samarreta blanca, Bellingham, xilena al minut 95, tot em recorda el mateix, al Madrid, al mal, a Star Wars, a Darth Vader, a Voldemort, al nazisme, no ho sé, tot se m'ajunta allà. En fi, i després ha vingut el partit d'Espanya, que per un moment ha semblat que podia ser un partit similar al d'Eslovàquia, no tant perquè Espanya en pilota juga bastant millor que Anglaterra i té almenys les idees més clares i té dos jugadors per mi que són determinants, potser tres, però dos que són absolutament determinants i que justifiquen que Espanya tingui el nivell que té per sobre d'altres seleccions, que són els dos extrems, i Espanya ha tingut la fortuna no perquè s'ho ha merescut, de trobar l'empat, i quan ha trobat l'empat el partit s'ha caigut. O sigui, la clau de Geòrgia era que pogués estirar tot el que pogués aquell 1-0 amb el que s'ha trobat, perquè se l'ha trobat una centrada lateral, amb l'única pilota que ha sortit en els primers 20 minuts, centrada lateral i gol en pròpia Lenormand. Hi ha hagut uns minuts de dubtes amb la selecció espanyola, després Espanya ha apretat l'accelerador, per un moment ens hem cregut tots que podia ser, que Geòrgia tal, que a veure si amb alguna contra tal, però amb l'1-1 de Rodri el partit s'ha acabat. I s'ha acabat perquè ha començat a participar molt, tot i que jo crec que no ha estat a la primera part gaire encertat, molt més a la segona i molt més participatiu fins i tot a la segona i més encertat a la segona part, no la portaria però sí a nivell de joc, és Lamine Yamal. Clar, Espanya crec que té un punt superior a les altres seleccions perquè té a Lamine Yamal i a Nico Williams, que avui han estat determinants un cop més. Sobretot Lamine Yamal, jo crec que Lamine Yamal ha estat més determinant que Nico Williams, tot i que Nico Williams ha fet el tercer gol i Lamine Yamal no ha marcat. Però per mi, agafar el partit com estava en un moment d'1-1 en un vuitens de final d'Eurocopa que pot tremolar tot, i que Lamine Yamal faci la segona part que ha fet, és que és un escollit. És que no hi ha més, no hi ha més. Demanar la pilota, apareixia per dintre, apareixia per fora, buscava l'1 contra 1, s'associava, canviava el ritme, generava superioritats, entenia bé quan havia de donar la pilota, quan no. Després, amb el 3-1, 4-1 ja ha volgut lluir-se i fer el seu gol, merescut també. S'ha inventat la centrada del segon gol, que és una centrada milimètrica al cap de Fabián. Era tota l'estona la sensació de que és diferent i de que fa les coses diferents i de que no el pots agafar i de que no el pots aturar i de que quan l'atures en banda t'apareix per dintre, que quan l'atures per dintre t'apareix per fora, que s'associa bé, que juga bé, que encara l'únic dubte que hem de tenir amb ell de moment, insisteixo, i l'única cosa amb la que hem de tenir paciència amb ell, l'única, com a barcelonistes parlo, no, òbviament no estic parlant com a espanyol, estic parlant com a barcelonista, l'única cosa que hem de tenir els culers claríssim amb Lamine Yamal, claríssim, és que no hem de tenir pressa. Pressa en què? En què faci els gols. No hem de tenir pressa amb els gols. Ja arribaran, ja cauran pel seu propi pes els gols. No hem de tenir aquesta obsessió de que potser el xaval té 3 o 4 ocasions que han estat clares avui i no les ha fotudes. M'és igual, arribaran. Arribaran perquè és tan superior. És tan... És que té una virtut, té una cosa que el fa estar molt per sobre dels altres, que és que veu les coses abans que els altres. Igual que passava amb Messi moltes vegades, no el vull comparar encara, vale? No ens flipem. Però té una cosa que tenen els jugadors escollits, els jugadors que són diferents, i és que veuen les coses mil·lisegons abans de que passin. I això fa que moltes vegades ell inicia una jugada i canvia l'ordre cap on corre o canvia la decisió que ha pres ell mateix en la jugada a l'inici. Per què? Perquè ell veu en aquests segons abans i llavors pot treure avantatge d'això i va improvisant. És diferent, és genial, està ràpid, és habilidós, té qualitat, té un contra 1, té associació, té tot el talent que pot tenir un jugador fet ja. Un jugador fet ja, jove, però fet, té totes aquestes virtuts. Doncs ell les té amb 16 anys i acabant quart d'ESO la setmana passada. Estem davant d'un talent generacional i no hem de dir cap dubte amb això. Cap dubte. Jo crec que jo recordo la sotana al Manel Vidal que va dir una vegada que amb Ansu Fati ell encara tenia dubtes. Tot i heretar el 10, amb Ansu Fati ell tenia dubtes. Amb Lamine Yamal no hi ha dubtes. I tenia tota la raó del món. Amb Lamine Yamal no hi ha dubtes. Però no hi ha dubtes des de fa temps ja. Cada partit dona la sensació que encara hi ha menys dubtes. Però és que no hi ha cap dubte amb Lamine Yamal. És una cosa... És salvatge, és un animal.
I després per l'altre cantó tenen a Nico Williams. Espanya té Nico Williams. I quan Espanya té Nico Williams, doncs si el partit es trenca i tens a Nico Williams obert un cantó, l'únic moment que Geòrgia ha volgut fer un passet endavant, esquena, Nico Williams defineix el partit, a part el defineix amb moltíssima classe perquè se'n va molt fàcil del seu defensor i encara bé portaria la fota dalt perquè Mamardashvili no pugui arribar. Vull dir, tot i així, la primera part crec que ha estat més... ha jugat no millor, però sí que ha estat més present en el joc Nico Williams i més buscant-lo contra ell, el desequilibri Nico Williams, i a la segona part ha estat Lamin. Però fixa't que tot i estar desconnectat del joc, Nico Williams pot aparèixer amb un zas i rematar el partit. És la gran virtut que té Espanya sobre les altres seleccions. No he vist cap altra selecció a l'Eurocopa que tingui dos jugadors tan desequilibrants i que marquin tant la diferència en un partit com aquests dos a l'Eurocopa, i això la fa favorita per mi ara mateix. Favorita per sobre d'Alemanya? No ho sé, ho veurem divendres que ve. Ho veurem divendres que ve en, sens dubte, el gran partit per mi d'aquesta Eurocopa. Per mi està per sobre de l'hipotètic Portugal-França que podem trobar a l'altre quart de final del quadre. A mi em sembla que l'Alemanya-Espanya d'aquí per mi surt el favorit de l'Eurocopa. Per mi. De llarg. No tinc gaires més a dir. Espanya era molt superior a Geòrgia, vull dir, tampoc cal... Ara sortien les portades del Marca, sortien els programes de ràdio dient que Espanya pràcticament ha guanyat l'Eurocopa. Però avui Geòrgia era un rival molt inferior, que ha tret de Kvaratskhelia i les aguantes de Mikukadze i les heroïcitats de Mamardashvili sota pals. Fixeu-vos que només dic aquests tres jugadors perquè només em sé aquests tres jugadors de Geòrgia, no em sé ningú més. Ja veig, hi havia un amb el monyo que està repartint tot el partit, que no sé com es diu, però que ha estat pagant com un assassí tot el partit. Només em conec aquests tres jugadors i el vaig repetint en bucle perquè sembli que he fet la feina d'estudiar-me a Geòrgia. Però no. Res. Esperaven el miracle i el miracle hi ha hagut un moment que semblava que sí, però després no. Si hagués fotut el gol de mig camp Kvaratskhelia hagués estat divertit la segona part, perquè si Geòrgia s'hagués col·locat 1-2 el partit potser hagués fet una miqueta de pujada per Espanya, però no ho ha estat, i quan Espanya fes el segon es veia que el partit cauria pel cantó espanyol i que Geòrgia no tindria marge de reacció, no? Ja està. Esperem el partit del divendres, que pinta partidaco increïble, el millor partit de l'Euro, i que ja veurem si puc fer vídeo després del partit, perquè no hi soc la setmana que ve, el cap de setmana. Intentaré improvisar alguna cosa, ja veuré com ho faig. Potser em faig un vídeo amb el mòbil en horitzontal a qualsevol lloc on estigui. De fet vaig a Palamós, ja ho avanço. Potser faig un vídeo el dia següent a la platja, jo mateix, i parlo una mica del que m'ha semblat el partit. El partit el veuré com pugui, però el veuré. Però no podré fer vídeo com a tal aquí, vale? I quedarà una miqueta raro si faig 2 dies després. Per tant, ja improvisaré, tios. És estiu, bastant que estic fent això, vale? Deixeu-me respirar. L'altre partit, Anglaterra-Eslovàquia. Deixeu-me respirar, com si no fos jo mateix que em carrego de pressió i no vosaltres, que en definitiva no m'esteu exigint res. Bueno, és igual. L'altre partit, Anglaterra-Eslovàquia. És que Anglaterra ha jugat tan malament que em creia perfectament que avui Eslovàquia es podia carregar a Anglaterra. M'ho creia tranquil·líssimament. Perquè juga molt malament i perquè Eslovàquia era una selecció que fa 2 coses bé, que és tancar línies i sortir al contraatac, i la primera part ho ha pogut fer molt bé. La segona part li ha faltat una mica de profunditat i sortir, i s'ha deixat tancar per Anglaterra. Tot i així, Anglaterra no ha tingut el moviment de pilota fluid per acabar de tancar Eslovàquia fins als últims minuts i als últims segons, on una jugada, una bandinada dintre l'àrea, li cau a Bellingham, que remata de xilena al minut 95, perquè és jugador al Madrid, perquè si estigués jugant al Dortmund segurament aquell remat de xilena se li va a la tercera graderia, però com juga al Madrid i la selecció anglesa vesteix de blanc igual que el Madrid i és al minut 95 i si no estan eliminats, doncs ha sortit gol, ja està. No li donem més voltes, el mal funciona així, i el mal existeix perquè algun el destruïm, i ja està, alguns el destruïm, i de tant en tant apareix un equip com el Barça Guardiola que rebentarà el mal, però el mal sempre torna, i a totes les novel·les, a totes les pel·lícules, el mal porta imparant molts anys, fins que arriben els nostres protagonistes de la història i se'l carreguen. Doncs amb el Madrid passa exactament el mateix, i em sembla que passarà durant un temps. No passa res, anem a admetre-ho i ja està. I anem a creure'ns aquestes fàbules sobre les novel·les que estic dient ara per agafar-nos alguna cosa, perquè si no la vida és molt trista i joder, me cago en la puta un altre cop un madridista marcant el 1995. En fi, és igual, Anglaterra és una puta castanya, Anglaterra és una merda de selecció, Anglaterra no juga absolutament a res, no és una merda de selecció, és la desproporció més gran entre talent i jugar malament que he vist mai a una Eurocopa, mai. I palmar avui amb Eslovàquia era històric
per una Eurocopa, perquè ara poden palmar quarts de final o semifinals i encara no ho veuran com un fracàs. Hòstia, és que hem arribat a semifinals i tal. Escolta, és un fracàs com jugues. És que és un fracàs com jugues, no fins on arribis, és un fracàs com jugues, com si guanyes la Euro. Si la guanyes jugant així és un puto fracàs. És que és un fracàs. És que l'altre dia em va sortir un comentari aquí, no recordo si a TikTok o per aquí, dient que ja ens agradaria al Barça ser França, que porta competint no sé quants anys les competicions i tal. A mi no m'agradaria ser França. França juga una castanya. Juga una puta merda. I si el Barça jugués una puta merda, jo vindria aquí, faria els vídeos i diria que tot i que guanyés, el Barça jugava una puta merda. No ens en recordem dels anys del Valverde, que el Barça guanyava però jugava una puta merda. Doncs França juga a una puta merda. I el què no justifica el com. I a Anglaterra fa molts anys que el què justifica el com. I el com és una autèntica merda. I és una autèntica merda des de que van arribar a plantar-se a la final de l'Euro del 2021 i la van palmar. Per justícia divina, perquè s'imagina que la guanyen. Hauria estat bastant ridícul. Poca cosa més, Anglaterra, és que no ho sé. Ara faré un popular opinion, perquè he dit tot això de Bellingham i del mal i tal. A Anglaterra la penalitza jugar amb Bellingham com juga Bellingham, La penalitza moltíssim, perquè obstrueix totalment a Cole Palmer i a Foden. Avui ha fotut a Cole Palmer d'extrem dret, a Bukayo Saka d'extrem esquerra, de carriler esquerre, i Foden per dintre, però que compartia espais amb Bellingham. No ho sé. No sé si és la idea. Vull dir, Cole Palmer i Phil Foden necessiten jugar per dintre. I tots no hi caben. O sigui, o treus a Bellingham, ja sé que es pot sonar sacrilegi perquè ha marcat al minut 90 de xilena, vale? Ok. Però perquè l'equip funcioni, perquè el combinat funcioni, tot el conjunt, potser has de treure una peça com Bellingham perquè altres peces apareguin a les zones on són més determinants i has de decidir si t'és més determinant o potser no cal que el treguis de l'11 titular, O sigui, un bon entrenador el que faria és que tots s'hi cabessin i tots funcionessin. Un mal entrenador el que fa és intentar col·locar-los perquè sí i tancar els bons jugadors a les bandes i fer coses absurdes com està fent Southgate. I Cole Palmer i Phil Foden estan tancadíssims en un esquema que no els afavoreix en res i els anul·la com a jugadors. I potser per prioritzar la llibertat de Bellingham i tal durant tants minuts, perquè jo no estic dient que Bellingham no sortia titular i cap, però jo dic que si a minuts 60, minuts 70 no t'estan a la cosa bé, que el puguis canviar per fer entrar Cole Palmer o Phil Foden en aquella posició. No estic dient això, o que el retracis el posis de pivot o d'interior o del que vulguis, però que jo crec que és un dels problemes que té Anglaterra, que és que Bellingham obstrueix moltíssim. I ho estic dient avui, que ha marcat el gol i que és l'heroi i que tal, el que tu vulguis. A mi em dóna la sensació que a nivell col·lectiu i a nivell de joc, Bellingham resta a Anglaterra. De veritat us ho dic, perquè un bon entrenador faria que tots cabessin i tots juguessin bé i tots aportessin la seva millor versió. Però no ho fa perquè no és un bon entrenador. Per tant, ha de buscar solucions més enllà de canviar el pivot que juga amb Declan Rice. O sigui, el paio es pensa de veritat que la cosa no funcionava perquè va col·locar Alex Arnold de pivot al costat del Declan Rice. I no és això. Això també és un desastre, però no és només això. Vull dir, és tot el col·lectiu, tots són sinergies, tots són espais que s'ocupen i posicions que has d'ocupar en funció a com t'ataca el rival, a funció a com vols desarbolar tu el rival, a funció del que vols tu fer amb la pilota, el que vols fer quan no tens la pilota. Tot són un conjunt de coses i tot és fluid, res són posicions fixes de futbolín. I a Anglaterra em dona la sensació que fot anys que juguen posicions fixes, com si fos un futbolín, això. I a futbol modern això no funciona. I era així, i el dibuix estàtic de col·locar tios que són estàtics, que no ocupen posicions diferents, fa que juguis això, una castanya, i que estigui una castanya a veure't. Això és la veritat. I ja està. I poca cosa més. Anglaterra i Espanya ja esperen també a quarts de final, Espanya ja no espera perquè ja té a Alemanya com a rival, i Anglaterra doncs no jugarà contra Suïssa, no? No, em sembla que no. Però, bueno, espera rival. I si no, doncs és Suïssa, jo què sé, m'ho estic inventant, ara ja no ho sé, ara estic perdut a l'altra quadra. Jo tinc clar que aquí a l'Espanya-Alemanya, que si passen Portugal i França, doncs jugaran Portugal i França. Però ja està, no tinc res més clar. Bueno, adiós. Bona nit.